A partir del tema que ja teníem muntat en la progressió d'acords hi afegirem el baix. El baix normalment és la fonamental de l'acord que està sonant en cada moment amb determinada intenció rítmica. Ja tenim aquí seleccionada una pista de baix on hem triat un instrument virtual, obrim la pantalla i haurem de tocar les notes que en aquest cas tenim. Un do, un sol, un la i un fa. Recordem que baixem l'octava a 1. Activem metrònom, activem loop i gravem. Com sempre, degut a la imprecisió, quantificarem. En aquest cas, a 1 partit per 16, semicorxera. I guardem el treball.